Bona pressió de Busquets, ara excel·lent la recuperació de pilota del Barça. Pedri que activa Lewandowski, Lewandowski que la posa per Gavi, el control, la rematada, gol! Descomunal de l'home Pop que genera aquesta oportunitat de gol, la pilota que li arriba a Lewandowski, que a banda de ser la fera polonesa també és capaç de repartir assistències colossals, la posa per Gavi a l'interior de l'àrea i aquest nano resistent, fiable, discret, entranyable, aquest nano que és una garantia, aquest nano que és el Casio del Barça, ha fet el control i ha rematat superant Courtois. Gol del Barça, gol de Gavi, Real Madrid 0, Barça 1. Busquets, De Jong des del terra per Gavi, Gavi no està en fora de joc, entra a l'àrea Gavi, continua Gavi, la centrada, la rematada, Lewandowski, gol! Havia d'aparèixer la fera, havia d'aparèixer la fera, havia d'aparèixer la fera, contra el Madrid també havia d'aparèixer la fera, i ha aparegut en el millor moment. Quan la primera part s'estava apagant, el Barça dominant en el marcador i en el joc, hi ha una pilota sense amo al mig del camp, De Jong des del terra, fa un rebuig passada en profunditat per l'home del partit, Gavi, que sembla que tingui 300 partits oficial a l'esquena, entra a l'àrea, aixeca el cap i li diu: Robert, jo ja n'he fet un, en vols fer tu un? I el Robert li diu: sí, Gavi, sí, i Gavi li fa l'assistència i en Robert ens fa feliços, marcant el segon. 45 superats a la primera, gol del Barça, gol de la fera, gol d'en Robert, assistència de Gavi, Real Madrid 0, Barça 2. Espera, que recupera una pilota Gavi interessantíssima, la deixa per Lewandowski, Lewandowski li pot tornar a Gavi, Lewandowski, Gavi a l'interior de l'àrea, la rematada, la centrada per Pedri, gol! Gol! Gol del Barça, gol de Pedri, assistència de Gavi. Si tens un Gavi a la teva vida, tot pot anar molt millor. Si tens un Pedri a la teva vida, tot pot ser meravellós. Però és que si tens un Gavi i un Pedri, els dos alhora, aleshores això del futbol és l'hòstia en patinet. Gol del Barça, recuperació de pilota de Gavi, que és l'home del partit, sense cap mena de dubte, genera la jugada d'atac combinant amb Lewandowski. Lewandowski li torna la pilota a Gavi a l'interior de l'àrea. Semblava que Gavi rematava, però ha vist aparèixer el seu soci, l'altre nano estel·lar, i li ha dit: fes-lo tu, repartint carmelets Gavi. Gol de Pedri, atenció a aquest marcador, Real Madrid 0, Barça 3. És l'últim que recollirà la medalla de campió, el capità Sergio Busquets. Xavi també exultant, Sí, Xavi somrient d'orella a orella, sembla que s'hagi empassat un penjarrobes, no pot parar de somriure, i ara s'ha abraçat amb Luis Rubiales, també, que ha rebut la felicitació del president de la Federació. Doncs Rubiales, que li dona la copa al capità Sergio Busquets. Vinga, ben amunt, Sergio, ben amunt, Sergio, ben amunt!
Sergio ben amunt, que el Barça és campió de la Supercopa d'Espanya. Castell de focs espectacular a l'estadi del Rei Fahd a Riad, en homenatge als campions, en homenatge al Barça. Per fi Sergio Busquets ha pogut aixecar una copa ben amunt.